un nou impuls a l'ajuda internacional per al desenvolupament de la Diputació de València. Noves subvencions per un valor total de 550.000 euros per al finançament de 21 projectes de cooperació al desenvolupament i sensibilització social dirigits per organitzacions no governamentals per al desenvolupament en presència i delegació en la província de València. Han sigut aprovats 12 projectes de cooperació a desenvolupar en tercers països en un pressupost global de 500.000 euros, seleccionats entre un total de 48 propostes relatives a 23 països en 4 continents. A més, se subvencionaran en 50.000 euros 9 projectes de sensibilització a executar en la província de València. Estamos hablando de que para sensibilización, que son las dos vías, hay 50.000 euros, es decir, para aquellos que se hacen en los colegios, en las entidades o asociaciones, sensibilizar siempre para el desarrollo, que es necesario invertir en estos países en vía de desarrollo, y luego 500.000 euros para lo que son los programas de cooperación que se realizan en los distintos países. S'han considerat prioritàries les propostes que contribueixen a l'erradicació de la pobresa, la protecció i el respecte als drets humans, l'enfortiment de les estructures democràtiques, la participació ciutadana, l'equitat de gènere i la protecció i millora del medi ambient. La experiencia de los ONGs, que es muy buena y tenemos grandes cooperadores en Valencia, ayudan a una continuidad y que a ese dinero que los valencianos invertimos en donde la pobreza es extrema, donde la exclusión es muy importante, pues de alguna forma que tengan una continuidad para ayudar a los demás. Esta és la cooperació de la Diputació de València, al costat de situacions humanitàries greus que sorgeixen no sols en àmbits locals, sinó a l'altre costat de les nostres fronteres.